recordo exactament quan vaig saber de l'existència del Manel Carrasco i Formiguera, però diria que va ser a la universitat. Jo estudiava Econòmiques i era de la FANEC, la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, i dintre de la FANEC hi havia bastants socis que eren de la Unió de Joves d'aquella època, primer amb en Joaquim Vallès i després amb Antoni Castellà de Portaveus, i per ells era un referent i organitzaven homenatges al Carrasco i Formiguera, era un referent ideològic de primer nivell i és quan crec que em vaig sentir parlar més. El conèixer que un referent democristià era independentista i a més era una persona de conviccions molt fermes i que diguem-ne va ser perseguit doblement per una part dels republicans a Catalunya i després el van afusellar els franquistes, posa en valor aquest fet diferencial que era el catalanisme, el nacionalisme, l'independentisme en el marc de la guerra del 36. I després també penso que és important que Carrasco i Formiguera evidencia molt clarament que l'independentisme és ideològicament plural i que hi ha hagut una democràcia cristiana independentista, de la mateixa manera que hi ha esquerres independentistes, liberals independentistes, centredreta, centreesquerres, socialdemòcrates independentistes, i això crec que és una fortalesa del nostre moviment, que no s'associï estrictament a una ideologia només. És la fermesa en la defensa de les conviccions i el fet que va morir per les seves conviccions.